som tots? Estem a dins? Hi som. Doncs vinga, comencem. Disculteu el disculpin. Cada dimarts a partir de les 10 i fins les 11 i pitja i mitja. Jo jugo pilota. Si no et vols avorrir en aquestes nits tan fredes, menja amb nosaltres i ens separem les molèsties. Hòstia. Disculpin les molèsties. Vaja, que aquí també donem hòsties. això no té solta ni volta. Disculpin les molèsties. Un avión de las líneas aéreas British European. Molt bé, Hòstia. Joder, doncs així ha quedat la cosa. Esto es broma, Fora! Avui hem acabat la funció, Ara sí, ara s'acaba. I ara, si m'ho permeten, me'n vaig a ballar sardanes.